L'Ajuntament va aprovar els pressupostos, pressupostos municipals encara que els regidors del Partit contra... Popular i Ciutadans van votar en contra. Així, des de la formació popular, asseguren que no poden aprovar els pressupostos perquè no prioritzen les necessitats dels veïns i creen una administració paral·lela. El pressupost del 2017 de l'Ajuntament de la Pobla s'ha aprovat únicament en solitari per part del Quatripartit. L'oposició ha votat en contra i concretament el Partit Popular hem votat en contra perquè creguem que no prioritza les necessitats del municipi. Se centren en crear una administració paral·lela, concretament entre 2016 i 2017 n'hi ha 500.000 euros dedicats a assessories externes, demostra una falta de confiança total en el funcionariat del municipi. L'excusa que se dona per part de la regidora és que tenen molta feina i jo simplement compararia la feina en l'època del boom urbanístic i en l'època actual, amb la qual cosa és obvi que si estava la mateixa plantilla molta més feina no n'hi ha. Per tant, és una excusa que l'únic que ve a demostrar és aquesta falta de confiança en els funcionaris i en els interinos de, de l'Ajuntament. Per a Ciutadans, directos, el no és rotund, ja que tenen una falta de confiança amb els pressupostos i el govern. Tenim una falta de confiança en el govern, en aquests pressupostos que han presentat i per això el nostre no ha sido eh, rotundo. És un vamos a fer ja i no un eh, vamos a estudiar lo que vamos a hacer. Se diu gastar, a més, Contelles assegura que este document no genera ocupació i ja es gasten altres partides que responen als interessos dels socis de govern. No genera empleo, per exemple, és una de les prioritats d'aquest municipi que per desgràcia per a tots encara no eixi de la crisi. Creguem que en compte de dedicar-se a, a invertir en partides com pot ser la ràdio o el Cebarroc que no és necessari, en concretament la ràdio, perquè nosaltres tenim, per sort, una televisió local de més de 20 anys i ha tres mitjos a través de web que es poden eh, contar totes les notícies del municipi, creguem que des d'Ixa a sumar-li el Cebarroc o altres partides que l'únic que venen a demostrar és l'interès de cada soci del govern, se deuria de prioritzar en realment el que importa en el municipi i en aquest cas creguem que, per supos, la generació d'empleo i invertir en projectes que puguin ajudar a la gent a eixir d'aquesta de crisi serien prioritaris. Per a la, la formació de en Hay acos como línea, el de la radio no proyectos que no son prioritarios al segundo nivel ¿eh? Por la parte de comunicaciones, pues incluyen partidas para la radio, que ya venimos de publicaciones y ya venimos de una partida que es bastante importante de 115.000 euros de Telepobla y que nosotros entendemos que irnos a una partida con, tal como es nuestro municipio y las necesidades que tenemos de más de 200.000 euros nos parecía excesivo, que había que darle una gestión y un un poco de sentido a estas partidas. Hay partidas también importantes, como lo que se destina para el año que viene en estudios y proyectos de más de 100.000 euros, que es un poco la línea que está cogiendo este Gobierno y que nos preocupa, que es el qué vamos a hacer, están estudiando qué vamos a hacer y no hacemos. No. también critiquen que estos presupuestos podrían si portar no un endeudamiento. Se porta un punt a este plenari en el que se vol aprovar, se sol·licita una subvenció que pot portar un endeudament de 5 milions d'euros. El Partit Popular creu que no, 5 milions d'euros per supost que no se deu endeudar a este municipi. Estem endeudats en molt menys. Ha costat un treball molt important en moments de crisi portar un equilibri i creiem que no se pot desperdiciar aquest equilibri en una legislatura per a para tallar sintes y de hipotecar al municipio de la puebla. Y, y, y en cara que Ciudadans piensa que el carácter del social de los presupuestos está, no creo en la necesidad del de apartado de, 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 de transparencia, de ya que no el en bien gestionado. En general, podría seguir estar hablando de muchas necesidades que eh, nos faltan. Sí que es verdad que la cobertura social la, la hemos visto cubierta, así se lo dijimos a Regina, pero sí que faltan muchas, muchos apartados. Se habla mucho de transparencia, eh, han, han, han incluido la partida de transparencia de cerca de unos 200.000 euros, sin tener criterio, sin tener claro cuál va a ser la reacción de, lo, de los ciudadanos. Y, es decir, Alguna cosa elegís vosotros y otra la decidimos nosotros sin consultar. El dos partidos demanen al equipo de gobierno que se centre Estamos y que piense en las necesidades en del BEI. De pedimos que se centren, que no son todos estudios y proyectos lo que vamos a hacer, que hay que hacer, que necesitamos ya hacer y no, y no esperarnos. Lo que sí que es a este cuatro partidos que se centre, sobre todo que se centre en los problemas reales del BEI.